Bona nit. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem del centre social ocupat L'Espora. Membres del col·lectiu van oferir dimecres passat una roda de premsa per expressar el seu malestar per les amenaces de desnonament. També parlarem dels casals d'estiu a punt de finalitzar el mes de juliol. Veurem com han estat aquestes activitats adreçades a infants i joves organitzades des de l'Ajuntament de Cardedeu. Unes activitats marcades per les mesures de seguretat al voltant del coronavirus. I a la secció de Cultura parlarem de Sant Jordi, o més aviat del que ja es coneix com el Sant Jordi d'estiu. Aquesta nova celebració de la Diada, que havia quedat posposada pel confinament, volia ajudar el sector llibreter i a les floristeries que no van poder obrir en un dia de gran volum de negoci. Veurem si ha sorgit efecte. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. L'Espora va fer la setmana passada una roda de premsa a la plaça Sant Corneli per demanar suport als veïns i veïnes de Cardedeu amb el casal ocupat, que es va inaugurar el desembre del 2018. L'immoble és propietat d'un banc i reclamen la propietat construïda en una zona verda. Des del col·lectiu demanen que es faci alguna cosa perquè s'exploti i en pugui fer ús la gent de Cardedeu. Fa gairebé 2 anys que va néixer l'Espora, un centre social ocupat al centre de Cardedeu que pretenia ser un lloc de trobada, teixir vincles amb el moviment popular i treballar com a medi organitzatiu i de lluita. Actualment l'Espora ha fet un gir i treballen de manera conjunta amb la PA de Cardedeu. L'habitatge és una necessitat bàsica per a les persones i no es pot entendre que aquest estigui subjugat als interessos dels bancs, als grans tenidors i als fons d'inversió. No es pot entendre que les cardedeuenques destinem un terç dels nostres salaris a pagar per poder viure entre quatre parets. No es pot entendre que no estigui garantit el dret a l'habitatge per tota la població, independentment dels seus ingressos o del seu origen. No es pot entendre que les veïnes, malgrat viure, cuidar i defensar el que és casa seva, siguin expulsades d'aquest pel fet de no ostentar-ne la propietat. Tot i això, el lloc que ocupa l'Espora és propietat d'un fons voltor que ara reclama la propietat i per això ara demanen el recolzament de tot el poble. A més, des de l'Espora demanen a l'Ajuntament que es posicioni fermament i que els faci costat perquè les persones que viuen a l'Espora actualment ho puguin seguir fent. Doncs esperaríem com a grans trets que es posicionés. De fet, l'Espora ara mateix és un espai verd que encara no ha canviat pel que tenim entès. El que ha de donar l'okay, entre cometes, és l'Ajuntament. Si dona l'okay, doncs es podrà construir, es podrà fer una cèl·lula d'habitabilitat i, per tant, els fons voltors i les immobiliàries i qui vulgui comprar-ho doncs ho tindrà molt més fàcil. Doncs demanem que no es faci això i que si es pot fer protecció oficial o qualsevol altra cosa, doncs que això és el que volem. Des del consistori asseguren que volen solucionar aquesta situació i no perquè una promotora o constructora ho pugui comprar. Demanen també una comunicació oberta amb el centre social i li donen suport. Gairebé 400 infants i joves participen aquest mes al casal d'estiu organitzat des de l'Ajuntament de Cardedeu. Un casal que ha estat marcat per unes mesures de seguretat extremes amb l'objectiu d'evitar contagis pel coronavirus. Monitors, nens i nenes han hagut d'acostumar-se a conviure d'una manera diferent. Un total de 377 infants i joves participen aquest estiu a les activitats d'estiu de Cardedeu, un casal marcat clarament per unes normes de seguretat excepcionals al voltant de la Covid-19. Tot i que d'una banda hi havia una gran necessitat de sortir de casa i retrobar-se amb companys i companyes, els nous protocols de seguretat i la distància social han protagonitzat els primers dies d'activitats. Costa mantenir els nens, sobretot nens que són petits, no entenen el concepte aquest de les distàncies, s'estan preguntant constantment per què hem de posar la mascareta, sobretot quan anem, com anem a caminar a les piscines, és sempre la pregunta de per què hem de posar la mascareta, per què l'IC. És seguretat i són les normes, les hem de complir. I la majoria sí, tots les compleixen. És difícil, a vegades, estàs tot el rato repetint, posa la mascareta bé, posa la mascareta bé, perquè se la posen per sota el nas, però bé, i és un casal, sí, diferent. En compliment de les mesures de seguretat, els participants a les activitats del pavelló, un total de 247, es divideixen entre el pavelló, Can Manent, l'Institut Pla Marcell i l'Escola Dolors Graners. La resta de participants són 40 al festiu, 70 a l'Escola Mil·lenari i 20 joves al casal de la Paqui.
Els grups establerts són de màxim 10 participants i les entrades i sortides es fan esglaonades per edats, amb desinfecció diària dels espais, ús de mascaretes en desplaçaments i en situacions de proximitat i comprovació de la temperatura. Un desplegament que ha requerit al voltant d'una quarantena de persones entre monitoratge i direcció i vetlla per assegurar-se que aquest casal sigui un lloc segur. A partir de setembre, les escoles de Cardedeu tindran més mestres arrel de la crisi del coronavirus. Un total de 27 mestres i mig, que no formaran part de la plantilla, sinó que només hi estaran durant un curs. Les escoles tindran més mestres de cara al curs 2020-2021, així ho ha anunciat el Departament d'Educació, després que les escoles de Cardedeu presentessin un pla d'actuació de cara al curs vinent. Els serveis territorials Vallès-Maresme han decidit que, per les mesures que han demanat per la Covid, Cardedeu rebrà 22 mestres i mig. Aquest personal no formarà part de la plantilla, sinó que es tracta d'una dotació extra. Pel que fa al funcionament i desenvolupament del curs vinent, de moment, això és el que sabem. El que sabem a hores d'ara és que, per part del Departament d'Educació, hi ha una voluntat expressa que tot el que és l'ensenyament obligatori sigui presencial. Això vol dir que educació infantil, el segon cicle d'educació infantil, primària i la secundària obligatòria, el que en diem l'ESO, aquests nivells serà presencial 100%. Les escoles bressols també, i tot el que és la posta obligatòria, segons vagin anant les circumstàncies, s'anirà veient. De moment, doncs, i sempre depenent de com evolucioni la situació, el curs arrencarà de manera normal, però amb unes mesures que no es tenien abans de la Covid. El departament ha dictat tota una sèrie de mesures a nivell organitzatiu i també a nivell de salut, de prevenció. A nivell organitzatiu ha marcat les ràtios, que es mantenen les mateixes ràtios que en cursos anteriors. Sí que canvien les condicions, el com ho han de fer-ho. I aquí tots els equips directius aquests dies s'han esmenat en utilitzar altres espais del centre, que potser només els utilitzaven puntualment, doncs per desdoblar grups i fer ràtios més petites. Des del consistori demanen a les famílies que tinguin paciència i que facin cas de les recomanacions que es donen des dels centres educatius. Es tracta d'una situació d'excepcionalitat a la qual s'hi hauran d'enfrontar plegats. Els casos positius de coronavirus a Cardedeu també han estat augmentant. Des de l'11 de juny s'ha passat de 67 a 88 casos. Tot i això, des del consistori afirmen que no es pot parlar de rebrot. El que ha augmentat també són el nombre de proves que s'estan fent des del centre d'atenció primària. Nova onada de casos de la Covid-19 a Catalunya, en concret al Segrià i a l'àrea metropolitana de Barcelona. A Cardedeu també han augmentat els casos respecte a setmanes anteriors i actualment hi ha 88 casos positius confirmats des que va començar la pandèmia. El mes passat, a data de l'11 de juny, hi havia registrat 67 positius i 700 de sospitosos. 20 casos més en uns 30 dies, unes dades que no posen en alerta al centre d'atenció primària ni al consistori. La comunicació, si no diària, és gairebé diària amb el centre d'atenció primària i sí que avui ens hem fet una trucada per veure si realment aquí a Cardedeu hi estava havent un augment de casos, com sí que podria estar passant a Barcelona i a la primera corona. I de moment els números són estables, hi ha hagut algun cas positiu, però és un cas puntual, no hi ha hagut un augment ni un rebrot com si podem estar parlant en altres municipis. Tot i això, sí que ha pujat la demanda de gent que es vol fer la prova, o bé perquè ha estat en contacte amb algun positiu, o bé perquè tenen por. Sí que m'ha confirmat la directora que estan fent moltes PCRs precisament pel que està sortint a la televisió, doncs perquè moltes persones s'han relaxat molt en complir les mesures, estan fent moltes trobades familiars, moltes festes, moltes trobades de joves a peu de carrer, i això està fent que persones que han estat en contacte, que han donat positiu, doncs ara vagin al CAP demanant la PCR, doncs perquè o bé tenen símptomes o bé doncs tenen por perquè han estat en contacte. Però, clar, moltes d'aquestes PCRs, doncs per sort, estan sortint negatives i veurem com es va desenvolupant. Des del consistori demanen a tothom que sigui responsable i que segueixin les mesures i indicacions que es marquen des de la Generalitat. La xarxa de suport de Cardedeu no ha deixat de fer coses pel poble des de que va començar la pandèmia. Ara recol·lecten i reparteixen menjar a les famílies més necessitades de Cardedeu.
Aquestes caixes les trobareu a diferents botigues d'aliments del poble. Són guardioles de la xarxa de solidaritat, plataforma que va sorgir a començaments de l'estat d'alarma per ajudar les famílies del poble que ho necessitessin i també el personal sanitari amb la confecció de bates, mascaretes o pantalles. Aquesta crisi provocada pel coronavirus ha afectat a nivell sanitari, però després del confinament també s'ha notat a nivell econòmic i des de la xarxa de solidaritat han volgut seguir amb la seva tasca. Que Càritas donava bàsicament producte sec i un cop al mes producte fresc de fruita i verdura. Bueno, vam veure que amb això no era suficient perquè hi ha moltes famílies amb criatures petites i no podien quedar-se sense l'aliment fresc de minerals i vitamines i tot això. Arrel d'això ens vam ajuntar unes quantes voluntàries i vam decidir organitzar una recollida de fruites i verdures en el poble mitjançant els botiguers d'aquest ram, botiguers i productors. D'aquesta manera, les famílies que van a Càritas després poden anar al cinema Esbarjo, per la porta lateral, a buscar lots de menjar fresc per passar la setmana, una acció que es fa de manera totalment altruista, tant per part de la xarxa com dels mateixos botiguers i productors. Després de la primera setmana, però, es van adonar que els lots no eren suficients i van decidir posar guardioles a les botigues perquè la gent del poble hi pogués aportar la voluntat i amb aquests diners comprar més menjar. Ara estem funcionant amb tot el que ens donen els botiguers, que és fantàstic, perquè ens ajuda a reomplir lots i a acabar d'afinar quan tenen criatures, doncs posar més fruita, posar meló, posar síndria, i amb tot el que estem comprant a través dels diners que recollim de les guardioles. La xarxa de solidaritat dona menjar tots els dijous des de 4:45 fins a les 7 de la tarda i col·labora en comerços com el Rosa Ple, Fruites i Verdures de la Vila, Pepe Arbolari i productors com Cal Cerdà i La Fanecada. Hola. Dijous passat es celebrava la Diada de Sant Jordi, que va quedar aplaçada a tot Catalunya per coronavirus. Una diada que aquest cop s'ha fet amb parades davant de cada botiga, als comerços que volien i no a les places. Ni llibreters ni floristes a la plaça de l'Església i tampoc a la plaça de l'Alzina. El coronavirus ha fet que aquest Sant Jordi, a part de celebrar-se el juliol, les parades estiguessin just davant de la botiga, però ni l'ambient ni les circumstàncies han estat les mateixes. Tot i això, tothom coincideix en una cosa, i és que ningú esperava res d'aquesta estranya diada. No és un Sant Jordi, tampoc és un dia de cada dia, és com una cosa estranya al mig. Bueno, anem fent, de moment estem contents. De fet, tot el que fem estarem contents igual, saps? Vull dir que no... És una sorpresa, és una incògnita i no ens hem posat ni cap fida ni res, vull dir, en absolut. El que sigui serà i contents nosaltres i que la gent també estigui contenta. Està anant, déu-n'hi-do, el bé que està anant. Vull dir, hem anat fent de mica en mica. El que passa que, clar, no és una diada com sempre. Molta gent no se'n recordava, passa per aquí davant i diu, ostres, què esteu celebrant? I després els expliques, diu, hòstia, és veritat. I així, i el que hem hagut de patir molt és el fet d'encarregar les roses, que no saps la quantitat, perquè no tens cap referència ni res, vull dir que és... Bueno, ens hem arriscat i a veure què passa. Alguns com la floristeria Parera o llibreries com el Compàs, Espai 31 i l'Àgora sí que han muntat paradeta, tot i que, sobretot, en el cas de les roses, la calor ha marcat la diferència. La diferència bàsica és la temperatura. No pots tenir moltes roses a fora perquè fa molta calor i la rosa de seguida s'obre massa o... Bàsicament és això. I per sort hem tingut que la rosa que ens ha arribat doncs és superguapa, vull dir, és quasi com la de l'abril, no ho entenc, però està molt xula. D'altres, com la llibreria Badallibres, han preferit no muntar parada i que la gent entrés a la llibreria. Bueno, és que ha sigut un dia tot estrany, ha sigut un mes també de pensar aviam què fèiem, i vam considerar que, com que teníem una llibreria prou grossa com per assumir la gent que vulgui entrar i estar relativament segur, vam pensar que era molt més segur que entressin aquí i un cop sigués molta gent tancar la llibreria i fer-los anar de mica en mica, que no fer la parada fora, que s'acumula la gent, no es pot respectar les distàncies de seguretat. Mesures de seguretat que haurem de seguir tenint durant bastant de temps. Esperem, però, que l'any vinent la diada pugui ser a l'abril i plena de parades. Apunteu-vos aquestes dates, del 13 al 16 d'agost, perquè seran les dates de la Festa Major de Cardedeu d'aquest any. Una festa major amb propostes en petit format, en espais delimitats, aforaments limitats i reserva prèvia d'entrades. Adeu!
Si la crisi sanitària ho permet, del 13 al 16 d'agost es celebrarà la Festa Major de Cardedeu 2020. La idea és poder presentar el programa la primera setmana d'agost, amb propostes de petit format en espais delimitats, aforaments limitats i reserva prèvia d'entrades. La idea és mantenir les activitats de cultura popular i tradicional, com per exemple els entremesos o el seguici, però amb un altre enfocament. Bé, amb la Comissió de Festa Major hem fet diverses reunions. A l'inici de tot encara estàvem confinats i veiem molt difícil fer festa major. Això ha anat evolucionant i a mesura que ens hem anat desconfinant ens ha canviat la percepció a tots, no? Llavors ara estem en una festa major marmelada, que diria jo, no? De pot petit, no? De petit format, aforaments controlats, reserva prèvia, intentant minimitzar les aglomeracions, que hi hagi distància entre les persones, una mica doncs, agafant aquest format que ara podeu veure amb els vespres al parc, però amb totes les activitats de festa major. Serà una festa major simbòlica, molt lluny del que tots coneixem com a Festa Major de Cardedeu, però amb l'oportunitat de viure-la d'una altra manera, descobrint noves localitzacions i arribant a barris on normalment no hi ha programació. A principis d'agost s'anunciarà el programa més detallat de les propostes d'aquesta Festa Major a la pàgina web www.festamajorcardedeu.cat. Tot i així, cal tenir en compte que tot pot canviar en qualsevol moment en funció de l'evolució de la pandèmia i de les indicacions de les autoritats sanitàries. Durant els darrers mesos, les mascaretes, pantalles i guants s'han convertit en objectes habituals del nostre dia a dia. Objectes que amb el temps marcaran una etapa a la nostra història. El Museu de Cardedeu, juntament amb altres entitats del municipi, han iniciat un projecte de recollida d'objectes com aquests per documentar aquesta fase i que la puguem recordar en un futur. El Museu de Cardedeu, juntament amb les entitats Cardedeu per Tothom i la xarxa de suport mutu de Cardedeu, han iniciat una campanya de recollida de materials que testimoniïn l'impacte de la Covid-19 al municipi. La campanya està acompanyada d'un vídeo amb imatges de solidaritat i moments emocionants viscut durant l'estat d'alarma. Es busquen històries, objectes, documents i d'altres materials que formaran part del patrimoni cultural de Cardedeu per explicar a les generacions futures aquesta crisi sanitària, social, econòmica i cultural. Però també es fa especial èmfasi en les històries de solidaritat que s'han viscut aquests dies. Mascaretes, guants, bates, rètols de comerços, dibuixos, històries, músiques i un llarg etcètera de material susceptible de ser conservat. Tot i que de moment i per raons de seguretat no es pot iniciar la recollida de material, ja es pot trobar a la pàgina web del museu tota la informació sobre com participar en aquesta campanya. El Futbol Club Cardedeu organitza un torneig d'estiu com cada any on hi participen una vuitantena d'equips. El torneig ha generat polèmica perquè durant un dels partits hi va assistir molt públic que no complia les mesures de seguretat. Des del club van trucar els Mossos d'Esquadra i també han reforçat aquestes mesures. Polèmica per imatges com aquesta al torneig d'estiu del Futbol Club Cardedeu. Unes grades plenes sense respecte a la distància de seguretat i sense mascareta, encara que quan aquest vídeo va ser enregistrat no era obligatori fer-ne ús si es podia garantir la distància de seguretat. Des del club expliquen que això no ha passat cada dia i que va ser arrel d'un dels partits on hi va assistir molt de públic que animava a un dels equips participants. En veure la situació, el mateix club va trucar als Mossos d'Esquadra perquè eren incapaços de fer complir les mesures. Quan els agents van arribar, no van intervenir perquè ja havia acabat el partit i la gent estava marxant. Així ho expliquen des de l'entitat i ho confirma també l'Ajuntament de Cardedeu, que assegura van instar el club a reforçar les mesures de seguretat. En el moment de l'edició d'aquesta notícia, però, els Mossos d'Esquadra no havien explicat la seva versió dels fets. Des d'aleshores s'han afegit més mesures a les que ja hi havia, com l'ocupació màxima del 50% de la grada, el control als accessos, la temperatura, mascaretes i distanciament social. A més, tampoc es pot fer ús dels vestidors i la policia local s'hi passa cada dia per controlar que tot estigui en ordre. El club, però, ha decidit que els partits d'aquest equip, que va portar tant de públic, ara es facin a porta tancada per poder garantir les mesures de seguretat i asseguren que el més important és la salut de tots els participants.
I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb la remissió del càsting final d'Operació Paqui, que vàrem emetre divendres passat en directe des de Televisió de Cardedeu. Aprofitem també per acomiadar-nos fins després de l'estiu, quan tornarem per continuar informant-nos de l'actualitat del nostre municipi. Molt bona nit i molt bon estiu.